gràcies. Molt amables, gràcies, benvinguts. Gràcies. Que encara no m'he assegut jo. Bona nit, això ens està passant, és un quart de nou. Som en directe a TV3. Com ja sabreu, la Fiscalia manté la petició de pena de 6 anys de presó i 21 d'inhabilitació per la Laura Borràs. Ara bé, ha retirat la pena de 100 anys sense entrar a les botigues de Tous. Perquè no es digui que no hi ha, que hi ha acarnissament, saps? O lawfare. Per d'altra banda, després d'un pacte que ja era conegut per tothom, la Fiscalia ha rebaixat les penes de l'informàtic Isaías Herrero i també d'un tal Andreu Pujol, que jo no sé què feia en aquest cas, però sempre hi ha un Pujol. Quan hi ha un cas de corrupció, posen un Pujol, és el 3% de quota, no? Hi ha d'haver un acusat que estigui Pujol. Conclusió, nens i nenes, si teniu problemes amb la justícia, sempre podeu fer un pacte per protegir un indepe i us ho sortirà molt a compte. Estarem pendents de la sentència, però havíem de centrar-nos en un altre tema molt més preocupant, la falta de pluja. Perquè Catalunya està vivint una etapa de sequera extrema. Fins i tot els més optimistes ja veuen el pantà mig buit. Són 29 mesos sense ploure com cal i els embassaments estan en el 28% de la seva capacitat, com ens mostra aquest gràfic. De fet, estem tan malament que fins i tot en el gràfic ja es veu el campanar. Fixa't. Catalunya ha passat del nivell d'alerta al nivell d'excepcionalitat per sequera. A sota només hi ha el del nivell d'emergència. I un que no ensenyem mai per no espantar la gent, el nivell més crític és el nivell polvoró. Aquest s'hi arriba molt poc sovint. Per tot això, demà dijous entraran en vigor restriccions d'aigua per molts catalans. Es prohibeix regar jardins o netejar carrers amb aigua potable. També s'obliga a reduir l'aigua d'ús agrícola i la destinada a usos industrials. Tot per no haver d'arribar a una situació més crítica. De fet, els arbres dels parcs només es podran regar el mínim per mantenir-los vius. Un gota a gota i de nit, amb l'excepció de Barcelona, on sí que es permetrà el rec espontani dels guiris borratxos, aquest sense limitacions. Fins demà encara es podrien afegir altres restriccions. Per exemple, si sou del CNI i heu de torturar algú il·legalment, no li podeu ficar el cap al vàter, ja. Haureu de torturar-lo amb la gota malaia, que és més econòmic des del punt de vista hidrogràfic. I si sou capellans, haureu de beneir els rams de Pasqua amb escopinades. Però escopinades consagrades, Això sí, no estem per blasfèmies aquí en aquest programa. Aquí a TV3 també han arribat les restriccions, perquè no havia de ser així. Els presentadors de TV3 ja no ens posen aigua a les tasses, Una mica massa de tònica, pel meu gust, però està bé. En canvi, en aquest nivell d'excepcionalitat sí que es permetrà regar els camps de gespa on es practiquin esports federats. Cal destacar aquí el gest solidari que ha tingut el Barça. S'ha deixat eliminar d'Europa per estalviar l'aigua de rec de la gespa. I això és un detall que diu molt de Jan Laporta. Va, sortirà els de l'Espanyol. L'Espanyol es solidaritza cada any. Des de fa dècades, és veritat. Disculpeu, pericos. Les restriccions afectaran 6 milions de persones i 224 municipis a les conques internes, que són les que gestiona la Generalitat, que són les de més cap aquí, les de gris. Queden fora els embassaments de la conca de l'Ebre, que està gestionada per l'Estat espanyol. Ja sabeu la dita, prou plou poc, però per lo poc que plou, encara plou prou, perquè el que plou és espanyol. Bueno, és una dita així. Les dues zones, però, estan igual de malament. Ja ho veieu, 28%, 30%, però pel que fa a la conca de l'Ebre i dels seus afluents, l'Estat, de moment, prefereix esperar a prendre cap mesura, com explica la consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà. Els hi vam demanar què penseu fer davant la situació d'aquesta sequera. Mesos enrere, repeteixo, ara molt més agreujat. La resposta va ser Dios proveerá. Bé, doncs ja portem 21 mesos sense proveïment, 21 mesos de sequera, o sigui que, diguem-ne, que li han fet una pregària a Déu i Déu ha deixat el WhatsApp en visto.
Ara, si volen que plogui, no cal demanar-ho a Déu. És molt més fàcil. Si tots els catalans ens posem d'acord i netegem el cotxe alhora, l'endemà segur que plou. La ciència no falla en aquest sentit. Ho heu provat, suposo, no? No teniu cotxe, ningú? Vale. La d'ara és la pitjor sequera des del 1905. Fins i tot la del 2008 va durar menys. I, a més, per revertir la situació caldria moltíssima pluja. Necessitaríem, per arribar a un estat de normalitat, doncs uns 500 litres en els pròxims mesos. Això vol dir la pluja de Barcelona d'un any. Per tant, necessitem 500 litres d'aigua per metre quadrat, tot de cop, o bé 50 litres per metre quadrat cada dia durant 4 mesos. Cada dia pluja fins al juny. Va, acabaríem amb la sequera, però ens convertiríem en Londres. Cosa que no és dolenta, perquè vol dir que no vindrien turistes britànics. De certa manera, és un win-win. Però Catalunya acabaria molt xopa. Canviaríem els segadors pels fregadors, com a símbol patriòtic. I quan passin aquests mesos, estaria tan xopa Catalunya que l'hauríem d'escórrer com una veieta, saps? Per fi sento el que sent el Ministeri de Hacienda, saps? En fi, per fer la brometa, mai escampat. És que, en fi, vaya mullena. Que quedi clar que per fer aquesta tonteria que acabo de fer no s'ha malgastat aigua, eh? Tot són llàgrimes d'en Tomàs Molina. De fet, els meteoròlegs estan preocupats amb raó i no són optimistes amb el futur. Poden passar mesos en què l'espai del temps del Telenotícia sigui una cosa així. Molt bona nit. No sembla que hagi de ploure. Que tingui molt bona nit. Mentre esperem que plogui, hem de confiar en les plantes dessalinitzadores. Gràcies a la sequera del 2008 no som pitjor, clar, molt pitjor que la sequera del 2008, perquè les dessalinitzadores que es van fer en aquella època són les que ens han mantingut en vida. I, a més, ara s'ha fet un pas més, que és el de la reutilització. Les dues dessalinitzadores construïdes després del 2008 ens han salvat, però ja s'ha vist que n'haurien de tenir més. La Generalitat ja ha demanat a Salvador Illa de dir, escolta, tornem a pactar, convertim el parc d'aquest del Hard Rock en una gran planta que es digui Sal Rock Café. Una planta dessalinitzadora on, si guanyes a la ruleta, et regalen un saler, saps? Esperem que plogui i no calgui arribar a aquests extrems. Brindo per això, amb la vostra salut. Això és el que està passant. Ets de riure fàcil? Vine de publicar l'Està passant i així no cal que ens esforcem gaire. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Perdona'm un moment, Òscar, però... Correcte. Has de passar la velleta. Normal. Tinc els papers mullats, sí, com, sí, bueno, si com el jutge del cas Bárcenas. Sí, si t'ho has passat bé, t'ho has passat bé, Toni. Endavant. Ai, a veure, què expliques? Què més està pensant amb l'Òscar Andreu? Aquest sopió? Hola. O sigui, pom! No ho puc evitar. Quan veig aquesta cara... Sí, venen ganes de... Sí. Bé, en fi, ja estàs més relaxat, Toni? Més relaxat, molt sí. Bé. Ahir, diferents partits del Parlament Europeu van fer boicot a l'eurodiputada del PP, Dolors Montserrat. Ja ha arribat a Europa el boicot contra els productes catalans? No. El boicot li van fer per la seva campanya contra la immersió lingüística a Catalunya. Mira, sí. Mira tots aquests eurodiputats que, just quan parla Dolors Montserrat, se'n van. Sí. Sembla que acabin d'anunciar que a la cafeteria del Parlament ja han sortit els croissants del forn. Sí. Els croissants! Der Croissanten! Der Croissanten in the Parliament is a Warmen. Warmen Morgan Freeman. En fi, Dolors Montserrat és la presidenta del Comitè de Peticions del Parlament Europeu, conegut com el PETI. Aquí el tenim, sí. El PETI, eh? Perquè a l'Eurocambra, això ho heu de saber, parlen com en una classe de batxillerat. Ei, tinc un PETI, bro, del pal. Quin pal, bro? He d'anar, sí, al PETI. Vas al PETI, bro? Que amb dues paraules, PETI i bro, poden, yeah, estar 2 hores i mitja de diàleg. Sens dubte. Sens dubte, bro. Molt bé, doncs l'eurodiputada del PP ha aprofitat la seva posició de presidenta per aconseguir que s'enviï una missió de diputats comunitaris de la Unió Europea a les escoles de Catalunya per investigar la immersió lingüística. Aviam si la troben.
Sí. Vull dir, ah, sí, però això és la... Algun rastre queda. Mi no entiendo qué está haciendo este señor. Bé, en fi, per això Dolors Montserrat presideix el PETI, PETI qui PETI, bro, perquè vol que aquesta missió es peti el català. Ja. Ho entens? Això és autoodi. Perquè la Dolors Montserrat, parlant en castellà, té més accent que una tresina. No sé si se l'ha sentit. La persecució del castellano en Catalunya. Ves que no l'acabin subtitulant. Bueno, en fi, o potser és tant del PP que pensa que el català és com els toros. Si no el mates, s'extingeix. D'acord? No només ha estat polèmica aquesta campanya, també els experts que Dolors Montserrat va triar per validar la visita, gent molt imparcial, com per exemple, aquí ho tenim, Manuel Jesús Acosta, professor d'institut, doctorat en filologia, i com a afició és diputat de Vox al Parlament de Catalunya. Tenia sorpresa, com els ous Kinder. Exacte, sí. Bueno, els ous no sé com... Bueno, en fi... Hi ha gent que s'apunta a fer ceràmica i altres s'apunten a un partit d'extrema dreta. Bueno, el que sigui. Cadascú relaxa amb el que pot i amb qui pot. Un altre expert és en Jesús Rull Gargallo, que és llicenciat en filosofia, màster en supervisió i avaluació educativa. Atenció a la paraula clau, que és supervisió. Té poders, d'acord? Té supervisió. Aquest senyor mira un alumne, veu el seu interior i pot saber si ha estat adoctrinat o no. Amb la seva supervisió. Veo mucho TV3 ahí en tu cabeza, eh? I per acabar de demostrar la seva imparcialitat, també és autor del llibre Nacionalismo catalán y adoctrinamiento escolar, que crec que portava per subtítol El inicio del cuarto Reich. Aquests són els experts que han anat a la comissió de PETI aquesta. Sí, PETI qui PETI els han portat, van del pal. Com podeu veure, aquests experts són molt imparcials, tan imparcials que han donat la volta i s'han tornat parcials. Una cosa molt rara, eh? Sí. En un altre univers poden ser hiperparcials i en un... Bueno, ja sabeu, la relativitat. I canviem de tema, però seguim parlant de coses antigues. Han trobat una mòmia de fa més de 600 anys a la motxilla d'un repartidor de menjar al Perú. D'un repartidor de menjar? Sí. Potser la va demanar algú per sopar, eh? Sí. Un magmòmia. Posi'm un magmòmia! Amb patates. Les vol del segle XVII abans de Crist. Sí, m'encanten fredes i dures. Bé, bueno, pot ser que en determinats llocs les mòmies siguin com secallona, no? I després de... El que passa que si mai mengeu mòmia, a la gent que ara teniu horari europeu, ja sabeu que a l'hora de menjar-la queden uns trossos de bandatge entre les dents. Clar. No mengeu mòmia si no teniu a la mà uns escuradents o un trepant, el que sigui, perquè queda... Molt bé. El cas és que aquesta notícia m'ha donat la idea... O sigui, soc un entrepreneur. Entre què? Entrepreneur. Ja us ho titularan. Entrepreneur. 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 Un emprenedor. L'Albert Serra. Bueno, se m'ha fet com una mica... Em donaran un Gaudí d'allà, no? Un César. Et donaran. Bueno, aquesta notícia de la mòmia que han trobat en aquest repartidor m'ha donat una idea de negoci. Endavant. Cansat d'esperar que et portin el sopar a casa? No t'esperis més. Arriba la solució definitiva. Take Me Away, el servei de repartiment a domicili que et canviarà la vida. Fes una reserva al teu restaurant preferit. No per emportar, no, per portar-m'hi. I en menys de 30 minuts, el nostre repartidor t'hi portarà. Vigila, semàfor. Que còmode. Que jo havia demanat anar a un japonès. Take Me Away, perquè si la pizza no va a Mahoma, Mahoma va a la pizza. Què? Increïble. Molt bé. Industrial Light and Magic, eh? Quins efectes... No, però és real o és efectes especials? No vull trencar la màgia, Toni. Ha vingut George Lucas a la porta de TV3 i ha dit... Where is the people que ha fet això? On és la gent? Molt eslògan de si Mahoma no va a la pizza. Sí. Faltava veure el vídeo. No cal, perquè una cosa és que vingui George Lucas i una altra cosa és uns senyors que venen per un altre tema. Què t'ha semblat aquesta... Aquesta imatge és una versió molt cutre d'ET.
saps? Bueno, sobretot això. Sí. A més, acabes d'inventar una cosa que es diu anar al restaurant. Bueno, ja pots fer caminant, no tens per què anar a lloms d'aquest pobre noi. Sí, però amb Take Me Away pots pagar per fer-ho. I això és bo, sobretot, per mi. Clar, moltes gràcies. És un emprenedor, Òscar Andreu, gràcies. Seu, que rebrem en Marc Giró. Ens acompanya ja per saber a qui hem de cancel·lar o aprovar aquesta setmana el gran Marc Giró. Endavant, Marc. Marc Giró. Què tal estàs? Marc, ens has d'explicar. Sí, sí. Avui, quan sabeu, quan la gent diu aquest va de 21 botons, doncs en Marc va de 21, no sé si 21, però molts botons. Quanta estona els has hagut d'enllustrar? Dos majordoms. Va, jo, enllustrar el botó? Jo al·lucino. Quanta gent, durant quant de temps? Aquí dos. Dos majordoms i a vegades l'ajut de càmera perquè tinc de baixa, perquè ara hi ha una mica de Covid. La gent diu que és constipat, però jo crec que és Covid. I el tinc de baixa. Però dos o tres per vestir... Brilla molt. Per vestir bé, la infraestructura són dos o tres persones. Jo em poso així i em van col·locant senyor, senyor i tal. I abans vaig de civil, però quan he d'anar de militar o de caça o tal, ja es complica molt més. Però dos o tres persones tu necessites. I a més, exacte. Aquí cancel·lem o aprovem aquesta setmana? Doncs mira, anem pel primer cas, el discurs de Messi als premis The Best, que vol dir el millor, ja veuràs. Le mando un beso grande a mis hijos que están mirando, Thiago, Mateo, Ciro, los amo y vayan a hormiga, hormiga. Muchas gracias. Clar que sí. Digues, Òscar, fas cara de sorpresa? No he entès la... És xinès, el del final, o no? No, és un fill, és un fill. Ah, és un fill, no és xinès. Taro Tirado i... I Chiro. I Chiro. Taro Tirado, Chiro. Baixen a dormir, baixen a dormir... Baixen a dormir. En plan, eso es todo, eso es todo, amigos. Ah, val. Ho he dit dos cops. Val. Era aquesta la part que jo no entenia, i mira que... Baixen a dormir. Ja has entès bastant més que jo, perquè jo m'he quedat el nom dels fills. Dic, perquè vegis tu, el meu... No, aquí s'ha repetit una mica, perquè... No passa res. No és el premi de best a The Best Oratòria, no? Per exemple, no, val. No és Cambridge, no és Cambridge. Escolta, però és un detall simpàtic, no?, que envia els fills... És que a mi no sé per què em pregunteu això, perquè jo soc una persona... O sigui, enviar els fills a dormir des de la televisió, aprovat o cancel·lat. Jo, que soc una persona que m'he passat, que l'única cosa que m'interessa és lligar a través de la televisió amb el Toni Cruanyes, el mínim és enviar els fills a dormir a la mandanga aquesta, al llit. I després, jo aquí, hi ha un negoci. Hi ha un negoci. Si hi hagués algun emprenedor o la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals vol fer un altre canal, o tu mateix que ets productor, l'agència, algun productor, hi ha algun productora a la sala, que saps el que costa que els nens se te'n vagin segons com a dormir? Jo crec que hi hauria d'haver un canal públic i vagin passant tots els pares que aquell dia tinguin problemes amb les seves criatures perquè no se'n van a dormir. Imagina't l'impacte que és Miquel González. Soc el teu pare, la teva mare, el teu tutor legal. A dormir! El nen al·lucina. Sí, sí. Això és una cosa que jo crec que l'hem de posar en marxa. Vinga, següent. Vinga, llavors un altre pare. Sí, sí, sí. Elisabet Rovira, a dormir. I cagats de por des de la tele. Canal a fer nones. Canal a fer nones. Què tant doctor Estivill ni què tant doctor Estivill tal. Bueno, això per una banda. Per tant, jo, de la televisió pública, la televisió privada, la televisió en general, la ratatapa, dir el que tu necessitis, dir al Toni, vinc cap aquí ja. Vinc cap aquí, etcètera, per descomptat. I una altra cosa que sí que s'ha de dir, perdona, és que n'estem de futbolistes que recullen premis i és una cosa que ningú l'ha dita, però la vaig a dir jo ara, com deia aquell diputat, que és que n'estem d'Alexia Putella fins al capdamunt recollint premis. No podem més d'Alexia Putella recollint premis, però quants premis hi ha al univers que ha de recollir aquesta senyora? Alexia, però aquesta noia, és que a més ho dic de cara amb ella, quina casa has de tenir per agafar tots aquests trofeus que són escarosos des del punt de vista de l'arquitectura de la... Jo soc l'Alexia Putellas i, filla, jo estaria destrossada. Mama, un altre puto trofeu, vinga, pum. I aquella dona no pot entrar a casa seva, Alexia, jo t'entenc a tu perfectament. No li doneu més premis a l'Alexia Putellas. Cancel·lats, home, cancel·lats. Ah, bueno, aprovat. Bueno, ara et vaig dir una altra cosa. A veure, anem a escoltar per fora la secretària britànica de Medi Ambient, que es diu Teresa Coffey, és aquesta senyora. But it's important to make sure that we cherish the specialisms that we have in this country. A lot of people would be eating turnips right now rather than thinking necessarily about aspects of lettuce and tomatoes and similar. Bueno, la qüestió és, per resumir, menjar naps... Sí.
Aprovat? Aprovat o cancel·lat? Aprovat! Següent vídeo. No, jo tampoc. Val, molt no, bé. Però no t'agraden els teus naps? Sí, molt. Sí. De totes les varietats. A mi també, és que no sé exactament. Saps com són molt bons? Amb ànec. Amb ànec, amb ànec i de tot. És un platillo de l'Empordà molt típic, els ànecs amb naps. L'ànec amb naps. Sí. Aprovat, aprovat. El nap, menjar naps, aprovat. Sí, sí, sí. Bueno, anem pel següent vídeo. Petons a distància. Com petons a distància? És que flipar aquest tema, jo que entenc, me l'entenc. Petons a... Ah! Això... O sigui, connectes uns llavis al mòbil... Connectes uns llavis, aquest era el titular. Connectes uns llavis. Els llavis, jo, que estiguin sempre connectats, amiga. Al mòbil. Ah, al mòbil. Bueno, això és una màquina que es veu que tu connectes a això que has dit tu, et dones un petó i l'envies a l'altre amb el teu perfil, jo no sé exactament, el soroll, el perfil, el gust, la textura, tal. Per descomptat, deu ser una cosa japonesa, coreana, que són gent que són uns genis. Jo et vaig a dir, no he entès de què va això, el petó a distància. Ah, si algú volgués a mi el petó, a distància, d'acord. Sí. Però jo estic aquí pel que vosaltres vulgueu, tenen el meu telèfon a la centraleta, la producció d'aquest programa, tot el que sigui. Ai, Marc, no et rebaixis d'aquesta manera. Bueno, jo, a la gent del segle XXI, que són de tiktokers, influencers, sí, gent que està per les xarxes, els agrada la distància, poden tenir... Però jo segueixo sent del segle XX. A mi m'agrada la carn, la carn! Llavors, no sé de què va aquest tema, no he entès el vídeo, me l'han explicat quatre vegades els guionistes, però jo aquí veig una cosa de silicona, sí. Jo tot el que sigui silicona, aprovat, senyora! O sigui, gràcies a Déu. Forat, forat i silicona. Aprovat! Ha quedat clar, No cal ser més explícit perquè em sembla mira, que... Mira, escolta'm, anem ara, si vols, voleu? Voleu una altra imatge, sí. Mira, una altra imatge, que és aquesta. Molt maco. Mira, mira, mira. És el príncep... De Gales. Sí. Com es diu, príncep de Gales? Guillem. Guillem i Catalina. Guillem i Caterina d'Anglaterra, Guillem i Caterina d'Anglaterra, els hereus de la corona de l'imperi britànic, fent spinning. Amigues bolxevics, hem guanyat la batalla. Em vaig a dir una cosa. Per què? No cal, ja, no us lieu, no us lieu. O sigui, és igual. La ultradreta, l'amenaça d'ultradreta, Putin, no sé què, estan aquí, tal. A l'hereu de l'imperi britànic i la seva senyora fent spinning. L'imperi britànic que ha de retornar els frisos del Partenó d'Atenes, ha de retornar totes les mòmies que tenen allà ficades al British Museum a Egipte, i ara aquest senyor fent spinning. És oficialment el final de l'imperi britànic. Hem guanyat a les barricades! Aprovat, home, el final de l'imperi britànic. Però, un moment... Ja et dic una cosa. Gibraltar, espanyol. Marc? Sí, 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 no. Perquè vaig dir una cosa. Ara que serem independents, com més Espanya hi hagi, com més Espanya hi hagi per independitzar-se, millor. Primer Gibraltar, espanyol, i després nosaltres independents. Perquè a mi fa més il·lusió ser independentista de més terreny. Està molt ben pensat. I l'Alguer també. Per tant, dedueixo que tu no ets dels que creu que la monarquia s'ha de modernitzar amb coses com aquesta. No! Està clar, està clar. T'ho dic sincerament. Modernitat és decadència, en el cas de la corona. Cau millor aquest, el calb, o el seu germà al bocamoll? A mi, mira. Jo t'he de dir que a mi com de tots. Perquè jo, a l'alfons, jo soc monàrquic. Vull dir una cosa. Per això, com a bon monàrquic, estem... Aquí ara només... A veure si ens entenem, perquè jo crec que de vegades no m'explico prou clar. Aquí en aquest país, això, a la pell de brau, ara està Jaime Peñafiel, que pobre, vull dir que... I jo, defensant l'essència exacta de... Ah, bueno, i el PSOE, també. L'essència exacta de la monarquia. El PSOE i el PP i Ciutadans i Vox. Sí, sí. Tot en la més... Per tant, nosaltres no volem un rei fent spinning. Un rei que sui... No, no és un rei. No és un rei, exactament. Aquest és una mica la conclusió d'avui. Apunteu-vos això. Els reis no han de suar. Sí. Sabent això, ja aneu bé pel món. Gràcies, Marc Giró, per il·luminar-nos, com sempre. Xeu, sisplau. Anem a connectar amb els serveis informatius de TV3 per conèixer els titulars de les 9. Toni Cruanyes, endavant. Hola, va.
Bona nit. La notícia del dia és que la Fiscalia ha rebaixat la petició de pena dels acusats del cas de Laura Borràs després de confessar i d'inculpar-la. I d'aquesta manera es confirma el pacte que els deixa amb una petició de 2 anys de presó, mentre que, en canvi, a Borràs es manté la demanda de 6 anys. Ella, avui, una cosa inhabitual en aquest tipus de judicis, ha pres la paraula al final del judici i s'ha quejat clarament d'estar perseguida políticament. El seu discurs, amb detall, i després també les explicacions que han fet els advocats i la Fiscalia, ho veurem a partir de les 9. I avui hi ha hagut a Madrid durs retrets del govern espanyol i una gran polèmica política per la decisió empresarial de la constructora Ferrovial d'emportar-se la seu social als Països Baixos, a Holanda. Ferrovial diu que no és per estalviar impostos, mentre que la ministra d'Economia, Nadia Calviño, considera que és inacceptable i la ministra de Treball, Yolanda Díaz, de fet, exigeix mesures immediates. Veurem quines conseqüències té això en les opcions reals que té Ferrovial en empreses després o en contractacions per part de l'Estat espanyol. I també intentarem esbrinar quines són les raons reals que hi ha darrere de Ferrovial per anar fins a Holanda. Déu-n'hi-do, perquè aquí, quan van marxar empreses, va haver de trucar el rei i a Ferrovial se n'ha anat sola. Bueno, perquè sí, allà a Holanda hi ha molts tulipans. Sí, tulipes. Això que ha dit ell. Jo crec que es preocupa de l'idioma. Que Madrid és una ciutat molt tancada, es parla només castellà, i llavors... Segurament és això, i el neerlandès és molt més fàcil de parlar. Molt. Bueno, escolta, jo crec que Messi ha utilitzat la televisió pública per enviar els seus fills a dormir. Sí. Toni? No. A dormir. Però en Toni ha fet altres notícies. Té feina ara, té feina. Però ho saps? Sí. Home, doncs no estaria malament de dormir abans del temps. Aquest senyor, et dic una cosa. Una migdiadeta de 15 minuts abans de les 9. En 15 minuts fem. Home, que jo tinc 48 anys i en 15 minuts, vamos, no en tinc més, Toni, tampoc et pensis ara. En 15 minuts, de tulipa amunt, tulipa avall. Ai, senyor. Aquests 15 minuts en Toni els necessita per acabar de posar en solfa tota la informació. En solfa, en solfa? Deixeu-lo anar a treballar. D'això estem parlant, en solfa. Sí, que treballi. Vols introduir algun matís més? Sí, però crec que no... Jo no estic per matisos, tampoc. Molt bé. No em deixeu entrar aquí perquè... Gràcies, Toni. No, tampoc estic per matisos, Toni. Ens veiem a les 9, Toni. Fins ara. Adéu, que vagi bé. Adéu. Anem a publicitat. Marc, ja te'n pots anar. Ets un pesat. Tornem ara mateix amb la Nats de Ferrer. Això s'està passant, són les 9 menys 10. Passarem aquesta estona amb la Natza Ferrer. Benvinguda, Natza. Natza Ferrer. Avui coneixerem un altre... Coneixem un altre costat de la Natza, perquè hem canviat de lloc. Sí. Perquè... A mi m'agradava més quan estàveu els dos aquí i jo allà amb tot aquell espai. Però se m'ha dit que estàveu aquí una mica apretadets. Sí, no quedava bé. Que la imatge era preciosa. No. Bueno, jo he rebut... Ens fregàvem. Ens fregàvem els cossos. Bueno, i que no és maco fregar-se amb el fred que està fent. El millor que podeu fer és fregar-vos, perquè l'energia ja sabeu que va molt cara. Bé, també sabeu que ara parlarem de conflictes intergeneracionals a través de les preguntes que ens feu la gent jove, que a vegades estan bé les preguntes i a vegades no estan tan bé, encara que els vostres pares sempre us diguin que tot ho feu bé. Un dia parlarem dels pares, perquè... Què vols dir? La generació de vidre, que no se'ls pot dir res perquè... Aquest tòpic jo l'he sentit. Sí, bueno, és que és així, no? És veritat, no és un tòpic. Vosaltres teniu fills, quantes vegades els dieu als vostres fills que no ho fan bé? És que els veus, la veritat és que sempre ho fan bé tots. Sí, sí. Segur. Justament un dia parlarem d'aquesta objectivitat paternal. Es nota que són fills vostres. Bé, recordeu que ens podeu escriure a l'apartat de correus 30300 o també podeu escriure a través de les xarxes socials. No, però correu. Per cert, correu. Ha arribat una carta? Correu, una carta, sí. Un aplaudiment per la carta, per favor.
A mi... És que aquesta cosa d'aplaudir un objecte em fa una il·lusió horrorosa. Però tu saps el que era obrir la carta amb l'obra... Hi havia una cosa que es deia obra carta. Bueno, jo en tinc d'obra cartes, Exacte. I de persones que havia matat jo amb l'obra carta. Home, i tant. I el segell de què és aquesta vegada? El segell d'aquesta vegada és d'una verge i posa Feliz Navidad. Igual és un segell reciclat, no?, que es va comprar per les felicitacions de Nadal. No caduques? Jo crec que no. Ah, ho has dit una mica a la brava, no? Algun filatèlic? Algun filatèlic que viu? No és cap malaltia, tranquils. Algun filatèlic... És que sona filatèlic... Que estigui allà... No? Un filatèlic a la sala... Sí, jo... Bueno, jo hi ha coses que no... Perdona, és igual, que el segell surt la verge. És que anava a dir, jo hi ha coses que no entenc, però diria que jo hi ha coses que no m'interessen, moltes, la majoria. Però... Bé, el Ricard ens ha escrit una carta llarga, pel meu gust massa llarga, ja us ho dic ben clar, sí, bueno. Amb unes preguntes, atenció, relacionades amb animals domèstics, en les que jo no hi entraré, primer perquè no té res a veure amb la secció, els animals domèstics no és una cosa generacional, i després perquè la gent és molt susceptible quan li toques... els seus animals. Estem d'acord que és un tema molt polèmic ficar-te amb animals. Com es nota que no en tens? No, efectivament. Veus? Perquè... Perquè no els valores. No, però justament perquè els valoro jo no vull criticar el teu gos, m'entens? Clar. Aquesta és la idea, clar. Ni a tu recollint les caques del teu gos. Per tant, aquest tema el deixem a banda, però sí que em quedo amb el final d'aquesta carta, que ara us direu no, hi ha un sobre. No, la carta està aquí escrita, que consti. Ja veieu que és llarga, amb lletra clara. Bueno, manuscrita és el que demanem, això o amb màquina d'escriure. Amb ordinador no volem. Doncs em quedo amb el final de la carta que diu estic fascinat per les ulleres que llueixes, m'encanten de veritat. Això és un grandíssim comentari. Si voleu escriure només per dir coses maques com aquestes, també m'interessa. Però si és per parlar de gossos, gats, mascotes, tot això, deixem-ho a banda. Recordeu, apartat de correus 30-300. Però que digués alguna cosa de la carta. No, ja t'ho he dit, que les meves ulleres són molt maques, és l'únic que interessa d'aquesta carta. Bé, la primera pregunta... Home, a veure... I una cosa, perquè hi ha gent que això no ho té molt clar, es poden dir coses maques de les dones que surten a la televisió? Sí. Sí? Clar, sí que es poden dir coses maques. El problema és dir només coses maques... Això no és... Bombón! Ves per l'ombra... Ves per l'ombra que te derrite, bombón! Aquest és el bé. Et referies a aquest bé? Sí, vols que t'ho diguem cada dia quan entres? De veritat enteneu per això coses maques? Mira, hi ha un canvi de paradigma, Toni, jo hi pensaria. No us feu tant als tontos i a les vostres dones els recomano que se separin ja, ara és el moment. No espereu, home, i tant, heu aguantat fins aquí, però ja no teniu per què aguantar més. No donem més. Bé, la primera pregunta ens la fa la Maria, que potser als més joves us recorda algú. Jo voldria saber per què els boomers, cada vegada que voleu parlar amb algú, l'aneu tocant del braç així. Com sabeu, és la Maria Bobdelà, la presentadora del Random. Random, del pal, Random. Que no mires la programació infantil i juvenil, perquè estàs vella per dintre. Sí, però jo no miro la programació, Toni, jo no tinc tele, no miro res, no m'interessa res. Però té molta raó, amb aquesta pregunta, tocar el braç. És una cosa que no hi havia pensat fins que la Maria ho ha dit, però és veritat que la gent jove no ho fa tant. Mira, fem una prova. Què necessita? Necessitaria gent jove, però... L'Òscar pràcticament és un adolescent. Encara tinc traces de joventut. A veure, és veritat que quan ens posem a parlar amb algú jove, tenim aquesta tendència d'agafar-lo així. Bro, escolta'm una cosa. Bro, m'agrada molt a la tele el que fas. Bro. Jo no agito a la gent, ho veig que sí. Jo sí, jo sí. Es pensa que és un còctel, el tio. Dedueixo que això deu ser perquè és la prèvia al que ens vindrà seguidament, que és el bastó o la crossa. Hi ha un moment a la vida que comences a necessitar arrepenjar-te. Estàs molt xatada, no? Estàs molt xatada. És com quan comences a necessitar anar a dormir a les 10 de la nit com a tard, que és una cosa que a nosaltres ja ens passa. Bé, necessitem un suport i ens arrepengem a una persona, anem afluixant els genolls i deixem el pes sobre l'altre. Per això necessitem gent jove. Perquè si la persona sobre la que t'arrepenges no és jove, caiem tots dos. Per tant...
té una certa, té una lògica. Lògica, sí. Hi ha coses que costa ser un queda molt ben explicat. Molt bé, molt bé. Ja ens ha quedat, ja ens ha quedat claríssim. Ets jove, tio. Molt bé. Una altra pregunta, i som a temps, és, ben ràpid. És molt maca l'americana aquesta. Poseu-nos una altra pregunta. Sí, sí, és molt gustosa. Encara seríem a temps. Sí, la següent pregunta ens la fan David, que potser també els més joves ho recorda algú. A veure. Senyora Ferrer, com us va afectar veure la tele en blanc i negre? Van per feina, aquest jovent. Oh, aquest tio, quan me'l trobi al passadís, veurà. En David Itzmi, l'altre presentador del Random. A veure, jo recordo haver vist la tele en blanc i negre poc, perquè Espanya es va implantar definitivament la tele en color després de la mort de Franco. De fet, la mort de Franco es va anunciar en blanc i negre i Espanya ja era en blanc i negre, una mica com ara. Perquè el comandament el tenia ell. O sigui, Franco... Sí, era Franco que ho tenia posat així. No, literalment, el comandament el tenia ell. O sigui, és una cosa que sí, que es feia. Ara mateix podríem fer una prova nosaltres i posar-nos tots en blanc i negre, a veure com quedem, perquè jo crec que aquesta secció estaria bé que sempre fos en blanc i negre, per donar una oportunitat als joves de viure la tele en blanc i negre. Ai, que bé. Què és el que estan demanant els joves? Els joves no demanen pisos assequibles, ni sous dignes, ni gestos dràstics davant el canvi climàtic, que el que volen és la tele en blanc i negre, viure aquesta experiència i acabar com nosaltres, perquè com ens ha afectat a nosaltres veure la tele en blanc i negre? Doncs una cosa positiva, controlem molt millor l'escala de grisos que ningú. Sí, clar, I això a la vida és molt pràctic. Sabem que és el gris acer. El gris plata. El gris plata, el gris perla, el gris merengo, els grisos. Sí, els grisos. Els grisos eren amb blanc i negre, els que pagaven. Sí, i també sabem que era Die Grauen, que és gris amb grisos, en alemany, que era un partit que defensava els drets de la tercera edat i que va fracassar. Bueno, perquè al final també es va morir. És el fracàs final. És llei de vida. Està molt bé, blanc i negre, tot guanya. Sembla una pel·li d'art i assaig. Sembles més intel·ligent, fins i tot. Més? Tornem al color i ens acomiadem. Gràcies per venir, Natza, i gràcies a tots vosaltres. Us deixem fins a demà a 8:15, a les notícies. Fins a demà.